Bé, sembla que ahir es va destapar que ja tindríem el nou president, el proposat és en Quim Torra. Primer de tot, felicitar-lo i desitjar-li molts encerts en aquesta etapa que ens ha de portar a la consolidació de la República. No us enganyaré, aviam, les sorpreses, jo particularment optava perquè el Parlament és un lloc sobirà, és el Parlament de Catalunya, que han votat els ciutadans, i per tant estan totalment legitimats a triar Carles Puigdemont com a president del nostre país. I què és el que hauríem de fer? Un acte de sobirania i proclamar Carles Puigdemont president de Catalunya. No s'ha optat per aquesta via, no s'ha optat per l'enfrontament amb l'Estat, s'ha volgut fer aquest tipus de pas. Bé, espero que sigui provisional, perquè queda clar que la majoria dels ciutadans de Catalunya volien Carles Puigdemont com a president, i volem Carles Puigdemont com a president. Dit això, veig que hi ha moltes crítiques a les xarxes socials per unes piulades que va fer el futur president Quim Torra. Polèmica que, com sabeu, l'aixequen els unionistes, els colons, els espanyols. Bàsicament perquè aquesta gent els molesta que els diguin les veritats. Jo sincerament no crec que Quim Torra hagi de demanar perdó de res, per cap tipus de piulada, com li reclama la senyora Ada Colau. Ada Colau sí que hauria de demanar perdó per enganyar els seus votants. Ada Colau sí que hauria de demanar perdó per jugar a dues bandes tota l'estona i per no definir-se. Ell sí que hauria de demanar perdó. Que Quim Torra faci una piulada o hagués fet una piulada dient que els espanyols no tenen vergonya? Doncs totalment d'acord. Potser no els, però la majoria dels espanyols no tenen vergonya. Els votants del PP, els votants de Ciutadans, els votants del PSOE no tenen vergonya. Els votants del 155 no tenen vergonya. Tots aquells espanyols que aplaudien i que cantaven a por ellos, aquests no tenen vergonya. Tots aquests ciutadans no tenen cap tipus de vergonya. Quan diu que els espanyols només saben espoliar, és la pura realitat. Vivim ocupats des de 1714 per espanyols, és la pura realitat. És el que sabem tots els catalans. I ara s'ha de demanar perdó perquè això molesti a feixistes com Albert Rivera, a feixistes com Arrimadas i tota la patoleia del 155? Ara haurem de demanar perdó perquè s'ofenen aquesta gent? Quan ens estan dient des de nazis per amunt, que si pròfugos, que si colpistes, ara els haurem de demanar perdó per dir-los les veritats a la cara? Que són uns vividors? Els haurem de demanar perdó per dir que els espanyols no tenen vergonya o que la majoria d'espanyols no tenen vergonya? Doncs no. I us ho dic ara, la majoria d'espanyols no tenen vergonya. Espanya només sap espoliar. Portem ocupats pels espanyols des de 1714. I com tantes altres coses. I això no és nacionalisme excloent, és la pura realitat. I al final els catalans, com de costum, perquè hem d'anar sempre a ficar l'altra galta, perquè hem d'anar, ui, no fos cas, no diguis això que potser ofendràs aquest, ui, no diguis això que potser aquest doncs no s'ho prendrà bé. Mira, és que al cap i a la fi hem de parar de ser tan políticament correctes. Si Espanya roba, Espanya roba. Si Espanya són uns feixistes, són uns feixistes. Si els espanyols no tenen vergonya o la majoria no en tenen, no tenen vergonya. I s'ha acabat. I no s'ha de demanar perdó per dir les veritats. Res més. A aquestes persones no se'ls ha de demanar perdó. I la premsa que digui inici, perquè la premsa està davant totes les verdes de Madrid i estan dient que és un titella d'en Puigdemont, etc. I si ho fos, quin problema hi hauria si ho fos, en cas de que fos veritat? No és el que volíem? No és el que volem? No és el que volem la independència? És una persona que creu en la república? O sigui, ara tota la gent que volem la república som titelles de Puigdemont o com funciona? Que no tenim vida pròpia o no tenim una manera de pensar pròpia? Que no tenim una manera de pensar pròpia? No, que estamos todos abducidos. Vivimos en Matrix, segons Ciutadans. Segons les Arrimadas, Matrix. Doncs resulta que ahir el Polònia va fer un gag molt bo explicant això de Matrix i la reflexió de l'Albiol del Polònia va ser molt bona. És a dir, Matrix, que era la suposada... el que no és real, doncs resulta que estan bé o que intenten lluitar contra aquestes coses. I resulta que la realitat està governada pels malvats. O sigui, si Ciutadans no vol viure a Matrix i ells volen governar, o sigui, n'estan dient que són els dolents de la pel·lícula. Va ser molt encertat el gag del Polònia, per cert. Res, ja us ho he dit tot.
Les veritats els hauran de menjar. I si es molesta, doncs que els molesti. Però no s'ha de demanar perdó per res. Igual que amb el vídeo del PER, el meu famós vídeo del PER que ha molestat a tants andalusos. Aviam, si hi ha gent que treballa 35 dies o 30 dies i té 6 mesos de festa pagats per no fotre res, i si a més hi ha gent que es beneficia del sistema i que no ha treballat aquests dies però hi ha gent que els endolla, si això és veritat, jo no demanaré perdó a aquestes persones. Jo he de demanar perdó als andalusos quan hi ha gent que està abusant i quan tu han reconegut que hi ha gent que està abusant d'això? No demanaré perdó. Quan dic que Extremadura no representa el que hauria de representar perquè Extremadura no té indústria, no té exportacions i no té turisme, jo els he de demanar perdó als extremenys per dir-los això? Van frescos que els hi demanaré perdó. És la pura realitat. No exporten el que exporta Catalunya. No tenen el turisme que té Catalunya. És la pura realitat. Us molesta? No és el meu problema. Treballeu per millorar la vostra comunitat amb els vostres calés, amb el vostre esforç, amb els vostres impostos, però no amb els impostos dels catalans, ni dels valencians, ni dels mallorquins, ni dels madrilenys que també paguen. Però que treballin ells a les seves comunitats per millorar-ho. Igual que aquí ens vam currar una revolució industrial en el seu moment i que vam tirar Catalunya a través d'una revolució industrial amb les nostres indústries tèxtils, i ara actualment les que tenim, que hem diversificat embotits, que si tenim les petroquímiques de Tarragona, que si tenim l'automoció. Aquí vam ser de diversificar i fer una revolució industrial, que ho haguessin fet ells, i que s'haguessin deixat els terratinents i tot això. Jo us he de demanar perdó per dir-vos les veritats de la cara? No us demanaré pas perdó. I tampoc no us ha de demanar perdó al futur president Quim Torra per dir les veritats, i el que molts catalans pensem. I Ada Colau, en lloc d'anar exigint que si ha de demanar perdó, que hauria d'explicar-se, comença't a explicar tu per totes aquestes promeses incomplertes als barcelonins. Comença't a explicar tu per totes aquestes promeses incomplertes del teu programa. Perquè clar, tu havies de parar tots els desnonaments, no n'has parat ni un. No has parat ni un desnonament. Perquè és molt fàcil fer activisme, vendre't i dir, ui, és que no puc fer res. I clar, quan hi havia Tries, resulta que era culpa d'en Tries. Però resulta que quan has entrat tu, no és culpa de la Colau ni de l'Ajuntament de Barcelona, no, és culpa de la Generalitat. Així és que anem venent menys fum i aviam si ens comencem a ficar a treballar tots plegats. Perquè és molt fàcil criticar els altres sense fotre res. I això és el que estan fent les Arrimadas i en Rivera, que és molt fàcil opinar des de l'oposició. En Rivera ja diu, jo no aixecaria el 155. No, ja ho sabem que tu no l'aixecaries, Rivera, el 155, perquè si fos per tu, a Catalunya no hi hauria un autogovern i et carregaries l'estat de les autonomies i voldries centralisme i tu series el nou Führer espanyol, perquè això és la teva gran ambició, ser el nou... Després critiques molt Venezuela, però jo és que tu, el dia que tinguis majoria absoluta, que faràs? Crearàs legislatures d'aquestes que durin 8 anys o 10 anys, o canviaràs la Constitució per ser perpetu, i seràs el primer en saltar-te la llei. Perquè això és el que fareu Ciudadanos. Perquè els primers que faríeu el cop d'estat seríeu vosaltres, i els primers que us carregaríeu la democràcia seríeu vosaltres. O sigui, que menys lliçons de legalitat i que ja s'us va veient la pell. Ja s'us va veient la pell de com sou, ui, no aixequem el 155, ui, no, seguim controlant les finances de la Generalitat. Però de què aneu? De què aneu? Nosaltres estem pagant aquí uns impostos, ens estem currant la vida. Estem aquí, som la comunitat que més paga, som els que més paguem, els que més ens roben. I encara dieu que no hem de gestionar els nostres impostos? Que ens han d'aixecar el nostre Parlament? Que les nostres lleis no valen? Però de què aneu? En quin món viviu? Sí, t'ho dic a tu, Albert Rivera, espero que vegis aquest vídeo. A tu. Que tinc la sensació que a tu t'agradaria viure en el franquisme i que a tu t'agradaria estar en la pell de Franco. Perquè és el que voldries, tu, un estat totalitari que fes tot el que tu volguessis. Això sí, no facis dimitir els del teu partit i no facis... Perquè el dia que ens fiquem a analitzar els teus tuits ja vam veure com assenyales... Perquè clar, tu no vols que assenyalin els fills de la Guàrdia Civil, ni que diguin a quin cau van, ni que diguin res de la Guàrdia Civil. Ara, tu, això d'anar agafant professors perquè pensen com pensen, i anar-nos assenyalant i anar repiolant piolades de diaris, això sí que ho faràs, Albert Rivera? Digues que sí. Això és feixisme. Els nazis, et recordo que també assenyalaven els homosexuals. Els nazis també assenyalaven els jueus. I això és el que esteu fent vosaltres, la vostra premsa fastigosa. Això és el que fa la merda d'Ok Diari i la vostra premsa. Això és el que feu. La vostra premsa, assenyalar la gent i fer-vos queixar de l'independentisme. Us recordo que La Razón fa cosa de 2 anys no m'equivoco, van publicar una llista dels 35 jutges independentistes. Això és el que fa la vostra premsa. Això és el que fa la vostra premsa. Això és com assenyala. Això és el nacionalisme espanyol.
Això sí que s'assembla al nazisme. Això sí que s'assembla al nazisme. Que us recordo que eren els seus aliats. El nacionalisme espanyol era l'aliat de Hitler. El nacionalisme espanyol, Franco, era aliat de Hitler i de Mussolini. Aquests eren els verdaders aliats del feixisme. Aquests eren, no els independentistes del seu moment, ni els anarquistes del seu moment, ni els comunistes del seu moment. No, els aliats del feixisme éreu vosaltres. I resulta que aquest nacionalisme espanyol, on Franco no va morir doncs, com a altres llocs, com a Itàlia, perquè Itàlia, per exemple, es va penjar, el poble va penjar el seu dictador, Alemanya es va fer que s'acabés suïcidant Hitler. No, aquí va morir al seu llit. I no només això, els seus ministres van fundar el Partit Popular. El Partit Popular, al qual Albert Rivera havia militat anteriorment. Aliança Popular, que va passar a ser el Partit Popular. El Partit Popular, que està al govern gràcies al suport de Ciudadanos. El Partit Popular, que està al govern gràcies al suport de Ciudadanos i de tota la població espanyola que els vota. Perquè això ja no és una cosa de polítics, això és una cosa del poble. I el poble no ho vol canviar. I el poble espanyol segueix igual de feixista. No la totalitat del poble, però la majoria. Perquè la majoria del poble segueix recolzant partits com els del 155. I segueixen recolzant la Maduro contra Catalunya. I segueixen recolzant la Guàrdia Civil com mala por ellos. I els volen condecorar. Aquesta és la pura veritat. Aquesta és la pura veritat. No ho voleu sentir? Doncs no ho escolteu. Res, aquí em tornen a demanar perdó de res per dir les veritats. Visca la República de Catalunya i tirem-la endavant.